tornem a estar. Avui anem a fer este arbre de Nadal que ens quedarà tan bé damunt de la taula o en qualsevol lloc. Com sempre, els podeu acabar i decorar com vulgueu. Estos són els materials. Per a fer els arbres de goma eva necessitarem goma eva, jo l'he fet de 2 colors, decoracions, esta vegada en estreles de goma eva, pegament i tisores. El primer que anem a fer serà tallar unes tires d'uns 6 centímetres, 7 centímetres d'ample i els doblegarem i sense arribar al final li farem flecos. Doncs jo ja els tinc així. Mireu, si algun se vos escapa i se vos ha tallat més curt, no passa res perquè després els podem recuperar. Ara, si jo al tallar-lo l'he tallat d'este costat, el que farem serà doblegar-ho del revés i a pegar-ho en cola. Per a que s'aguante, si heu d'esperar molt de temps a que s'asseque, els podem agarrar en uns pincetes. Val? A l'hora de ficar la cola, el que vull és no tornar a xafar així perquè vull este volum. Val? Per això el girem del revés. Així que jo ahí vaig en tots. Doncs jo ja estic així, traguent pinces. Així doncs, començarem pel que siguen més llargs, val? Ja pegarem un i l'altre i posarem una pinça i deixarem assecar. Val? Si treballeu en silicona o en pistola de silicona tèrmica, anireu molt més ràpids. Jo esta ja la tinc seca. Ara agarrarem un altre d'un altre color i farem el mateix posant-la damunt. Però fixeu-vos que si esta arribava així al primer, jo ara vull que esta arribi al tercer, per a que siga cada volta un poquet més estreta. Sí? I estos dos me'ls guarde pel final. I tornem. Apeguem, posarem pegament per tot i deixarem assecar. Jo vaig a fer-ho en pistola de silicona per anar més ràpid. És important també que en la calor dels dits li anem a donar forma redoneta. I anar-lo obrint per a que cada vegada la circunferència siga més menuda. Fixeu-vos que puc aprofitar diferents talls també, val? Per anar donant-li la forma de pico final.
ara, si dalt, acabarem en unes tiretes. Finalment, ho rematarem tot amb una gran estrela. Com heu vist, este arbre necessita de cures i d'anar espaiet, de no tindre pressa. Si no voleu esperar-vos a que s'assequen els pegaments, jo vos recomano que treballeu en pistola de silicona calenta. Però sabeu que heu d'anar molt espai i anar sempre acompanyat d'algun adult si gasteu aquests materials. Si no, doncs, poquet a poquet, cada vegada un poquet de pegament, el deixem assecar i quan s'asseque un nou pas. Jo, ja me'l deixo així. Estem plantejant-nos de fer manualitats fora de Nadal, així que si voleu en els comentaris podeu fer els vostres suggeriments de quins són els nostres propers vídeos per a penjar a la xarxa. Si voleu estar al dia, doneu-li a subscriure i un like a este vídeo per a que seguim treballant. Moltes gràcies!